vostres, però hem fet la cursa i hem arribat com vosaltres, Fins i tot el que estava al costat, que ha demanat un poleo menta i que us hem superat i tot, L'hem passat per davant i l'hem superat, el del poleo menta, Com ha dit mossèn Joan Antoni, aquest matí hem estat també mossèn Joan Torra i perquè ordenaven un bisbe auxiliar per a Barcelona, el monsenyor David Abadías. És un signe més de que l'Església, a pesar de tot, sembla que ja ens tenen quasi amb el peu al coll que van acabar nosaltres, però l'Església sempre ressorgeix, no? I avui també comentava el cardenal que al mateix hora s'ordenaven 3 bisbes, no? Un aquí a Barcelona, un a Toledo i un a Tànger, els 3 espanyols, Sí, avui mateix, a la mateixa hora més o menys, ordenaven 3 bisbes, no? Per tant, l'Església és viva i hem de seguir endavant. I l'Església té com a realitat fonamental, molt important, és el tema de la catequesi, que aquí avui és el tema aquest, no?, de la catequesi, i la catequesi també des d'aquesta perspectiva, que fa un bon aprofundiment d'aquesta iniciació cristiana. En fons, la idea ho dirà més ben dit ell, per suposat, però la idea clau és aquesta, és a dir, hi ha moments en què la catequesi era entesa solament com un lloc que la fe era evident i, per tant, era formar aquelles persones que ja estaven dins de l'Església o formaven part d'una cultura cristiana. Cada vegada més, i així ha estat sempre i ha de ser així, fonamentalment, un és cristià perquè té el desig i la crida a ser cristià i la comunitat cristiana és aquella que l'inicia per acollir aquesta fe i acollir els sacraments pels quals esdevé una persona fill de Déu, esdevé també membre de l'Església, té els dons de l'Esperit Sant, tot el que significa la iniciació cristiana. Penso que la catequesi, l'escrit que he fet, posava una idea i vull explicar-la una mica, i és que ja no és temps de dir que tenim dret a fer catequesi. Dret a fer catequesi. En el sentit que segons com ens enfadem una mica i ens quedem molestos perquè resulta que enviem cartes a tots els nens que van ser batejats fa 7 o 8 anys i quasi no respon ningú, no? O també abans anàvem a les escoles i posàvem allí el full de la catequesi i ara ens queixem per això perquè ja respon una cosa i l'altra respon. Però és que no és temps de que tenim dret a fer catequesi, sinó que tenim dret, nosaltres, en aquest sentit, a oferir catequesi, oferir la catequesi. I quanta més gent pugui entendre aquesta oferta, millor, i també hem d'estar nosaltres preparats per a qualsevol realitat que ens arribi perquè vol rebre catequesi, portat pels avis, portat pels pares, portat per ell mateix, que té ganes de rebre la catequesi, i a més també són situacions molt diverses, molt diverses. Des d'aquelles famílies cristianes, d'aquelles que enmig d'aquest món contrari a la fe cristiana en molts aspectes, són aquells que estan convençudíssims i porten la nena a la catequesi, el qual també és un repte, perquè són famílies que tenen vivència cristiana i aleshores la catequesi també ha de ser una catequesi que ells puguin sentir segurs, perquè de vegades fem una catequesi que ells ni tampoc, perquè moltes coses ja les saben, ja ho viuen i costa aquesta catequesi. O també aquells que els porten a la catequesi perquè l'avi o l'àvia és molt cristiana i aleshores ve la catequesi perquè els pares també porten la catequesi, però els pares no van saber res de la catequesi. O el mínim, no? També és un repte. No vol dir, no. Si els pares no volen, no els volem. No. El mínim, i intentar nosaltres que el nen rebi catequesi i també els pares realment que puguin rebre el màxim possible. Rebrem. I també altres casos. Per exemple, l'altre dia un rector d'una parròquia del Bages em deia una cosa, un fet respecte a la catequesi. I és que un nen de 7 anys amb els pares volia rebre la catequesi i era de família musulmana. I els pares van dir, sí, nosaltres, nen va a l'escola, i a l'escola els companys són cristians i jo vull ser cristià, com ells. I els pares diuen, sí, nosaltres no tenim cap problema, també no som molt practicants de la religió musulmana, per tant, també rebrem, vol que rebi la catequesi. No sé si això quallarà o no quallarà. Com a mínim, el pare ho va dir, el rector va dir, ja tornaràs, el pare va tornar, per tant, és un senyal que tenia interès. Per tant, reflexio per això, que hi haurà casos molt diversos i nosaltres com a oferta
és aquesta, no? Vull dir, tenim d'oferir la catequesi oberts a situacions molt diverses. Però sempre el contingut aquest que volem nosaltres que en la catequesi trobin un Crist viu en la comunitat cristiana, que no solament és una catequista, sinó que és una comunitat cristiana que viu i celebra i intenta viure en caritat, obert a tothom. Això és la catequesi, no solament és un grupet de catequesi, sinó que està inserit en aquella comunitat. Això és molt important. Per tant, tenim dret, i ningú ens ho pot negar, a oferir catequesi. Però no ens enfadem si no venen. Si no preguntem-nos què fem perquè vinguin. No ens enfadem perquè no vinguin, sinó què fem perquè vinguin a la catequesi. Per tant, és això, no? I per tant també, i l'altre, i acabo amb això, ara és temps de sortida. Se'l Sant Pare ho diu moltes vegades, no? L'Església en sortida. És a dir, no, si les persones no demanen la catequesi és perquè la fe no és en el cor dels pares ni dels infants. Què fem nosaltres per anar a cercar i anunciar l'Evangeli, sortir de l'àmbit nostre, de la sacristia, dels locals de catequesi, de la parròquia? Què fem per arribar a les persones que vulguin sentir l'anunci de l'Evangeli? Això també és un repte que tenim, perquè la catequesi té una cosa prèvia, per dir-ho així, que és l'evangelització, perquè una persona escolti quelcom, li toqui el cor i aleshores demana rebre els sacraments o sentir una cosa més, quelcom més de Jesús. Per tant, el repte evangelitzador també és un repte actual per a la catequesi. No solament som els que es quedem esperant que vinguin, sinó que fem perquè vinguin. Crec que això és important. Per tant, aquest matí que s'ha fet el tema de la catequesi persones amb dificultats, que està aquí la que ve d'aquesta ponència? Ja no hi és. Molt bé. Aquest també és un camp també molt important, molt important, penso que sí, perquè de vegades els nens que tenen alguns símptomes diferents o uns síndromes, no sé com dir, no? Els espectres, es diu espectres, no? Espectres, alguns físics, auditius, alguns també autistes o altres realitats. Això costa, no? Jo sempre tinc un renebot, que li diuen Nil, i aquest renebot ha fet la catequesi. Bueno, la catequesi, però clar, no, és que li hem fet res especial. I que ella anava a la catequesi i no res, no podia fer res, no? I la catequista li deia, home, Nil, que has de fer això. I ell va dir, és que ells parlen castellà, no és estrany, tots parlen català, i ell havia après castellà sol. I parla castellà. Un tipus autista que és capaç de fer una cosa i aprendre-la perfectament. I li va respondre, diu, es que yo en domingo no trabajo. I tenia tot el raó del món. En domingo no trabajo. És a dir, tenia tot el raó del món. És a dir, domingo no es treballa, no? Que em digues del no. Per tant, vull dir, no, això de que és això, un nen que va a la catequesi, però, clar, ningú es va preocupar en aquest sentit de dir aquest nen que pugui aprendre alguna cosa, que pugui aprendre, no? I això és el que també nosaltres solament, no? Aquest nen és dificultós, per tant l'apartem, o que faci una coseta mentrestant i dibuixi, i nosaltres fem el que volem, i ell no. Intentem que si hi ha una persona així, encara que sigui una persona sola, és molt important. Perquè ells estan oberts a Déu, ells tenen un cor també com tots nosaltres, no? I si aquest món són capaços d'entrar-hi, entraran molt més que nosaltres. Molt més. Per tant, a més, cada nen, dins del seu aspecte, la nena pugui també entrar-hi. Per tant, res més que us prenc un temps preciós per a mossèn Joan Torra i gràcies a tots per ser-hi. Doncs donem la benvinguda a mossèn Joan Torra i agraïm que sigui aquí, especialment avui que hi ha hagut totes aquestes anades i vingudes, no? Tothom el coneix, a mossèn Joan Torra, per tant no cal presentar-lo gaire. Actualment degà de la Facultat de Teologia de Catalunya i rector de Vacarisses, que el patró és Sant Pere de Vacarisses. I manresà, i molt conegut perquè alguns, com abans veiem, l'heu tingut de professor també a l'Institut de Ciències Religioses i altres l'hem tingut a la Facultat de Teologia de Catalunya. Doncs, si hi ha alguna cosa hem de dir d'ell que no l'hem dita, que la digui ell mateix. Doncs, gràcies. No pots dir, és un impresentable, ja està. Digue'm a quina hora he d'acabar. Perdó. Teniu aquí en l'horari que ara començàvem a les 4, ja són 11 minuts, però després farem una pausa
I llavors farem com aquest matí. Poseu per escrit les possibles preguntes perquè durant el descans doncs les endrecem i així les pugui respondre també. I llavors hi ha un diàleg a 5:15. Sí? Perfecte, molt bé. Déu vos guarda a tots, bona tarda. I és veritat, això havia d'haver estat fet al dematí, llavors hi va haver l'ordenació i com aquest hi havia de ser, perquè és company i perquè hem treballat molt temps junts i ens estimem molt amb mossèn David Montse, ara ja, David Abadies, doncs ens estimem molt i per tant dic que no puc faltar-hi. Llavors va ser fàcil de poder canviar, de dir passem-ho a la tarda i ja està. I com que si puc dir que sí, no dic que no. I em sembla que en aquest moment les circumstàncies meves són de poder estar fent aquestes coses i per tant, doncs, en principi, si puc dir que sí, no dic que no. Això vol dir que això obliga a pensar, obliga a dir coses noves, de dir, home, doncs no vinc a repetir exactament tot el que ja hem sentit, sinó intentar d'obrir una mica de debat, de diàleg, i no dic coses noves, tot i que m'atiparé de parlar de pares de l'Església, que són els més antics, els més vells, i aquests ja estan coneguts. Però m'agradarà de parlar-ne perquè tinc l'impressió que avui ens poden fecundar molt, perquè al moment en el que ells començaven estaven com nosaltres, o més ben dit, nosaltres estem com ells, estem com si estiguéssim al començament. Llavors, saber què és el que ells van haver de pensar i com ho van fer, segurament que ens pot fecundar molt a nosaltres, ens pot ajudar molt a entendre que hi ha coses que hem donat sempre percebudes, ara el senyor bisbe em deia uns quants exemples ja, no cal que en repeteixi jo, i que en realitat això ha de canviar, o pot canviar, i que no passa res. I quan em diuen, és que sempre ho hem fet així, jo dic, a veure, és que jo de la paraula sempre em toca ser un especialista perquè em toca ser del començament, especialista del començament, i per tant sempre, dius, potser no, potser hem fet les coses d'altres maneres i val la pena de pensar-les d'altres maneres. La prova de que val la pena pensar-les d'altres maneres és que contínuament surten directoris per la catequesi. Jo ja he perdut el compte dels que he vist. Però des que soc capellà i em dedico, per tant, a la feina de la catequesi, i aquest és l'últim directori per la catequesi. Cadascun va ampliant i traient i posant, i com que són generals, llavors s'acaben posant-hi cites de tot i acaben ampliant el que hi havia i dient coses noves, i a vegades costa tant de deixar que dius, ara farem un resum d'aquest. La qüestió és que surten directoris nous, i està bé que el directori del Pontifici Consell per la Promoció de la Nova Evangelització, directori per la catequesi, està bé, perquè intenta clarificar coses, donar conceptes també, cosa que m'agradarà de fer una mica a mi també. Per exemple, de començar com començaré per aquests conceptes, és a dir, què és la catequesi, com comença això de la catequesi, què és el que vol dir avui una catequesi carigmàtica. Tenim una especialitat molt gran en posar paraules estranyes nosaltres. Llavors, com ho farem per posar aquests catecumenats? Per tant, m'agradarà de poder explicar una mica aquestes 4 coses. I aleshores, com que bàsicament, sobretot seran textos de pares de l'Església, jo sempre els escric i els porto, i llavors, doncs, a vegades no, evidentment no ho llegiré tot, però a la carpeta hi teniu tota una col·lecció de textos, 8 fulls en total, o sigui, 4 fulls de placara, en què hi ha tota una colla de textos que després us els podeu emportar, alguns els llegirem aquí, i altres podeu complementar, tots són textos bàsicament de pares de l'Església, llevat del començament que hi ha uns fragments de Pau VI, de l'Evangeli Nunciandi, i per tant la resta seran textos de pares de l'Església que m'agradarà de presentar. I aniré seguint aquest índex, per tant, després d'aquesta mica d'introducció, què és la catequesi, com comença això de la catequesi, petita història de la catequesi, aquest punt 2 i aquest punt 3. Què és això que n'hi diem catequesi? Val la pena de tornar-ho a dir, què vol dir la paraula catequesi. I el mateix directori ho torna a explicar. Catequesi vol dir ressonar, fer ressonar. Fer ressonar què? Doncs fer ressonar un anunci. Que diem un anunci, una bona nova, un evangeli. Fer ressonar alguna cosa que és notícia. I la notícia sempre és o perquè és molt bona o perquè és molt dolenta. Estem molt acostumats a les notícies molt dolentes, i en aquest cas nosaltres treballem amb una notícia que és molt bona. Molt bona, és un evangeli, una bona notícia, és un quèrigma, és un anunci. Senyores i senyors, perquè hi ha de tot aquí bàsicament senyores, però senyors també, senyores i senyors, la vida no s'acaba aquí. Senyores i senyors, la nostra vida té una dimensió d'eternitat. El que fem en aquesta vida té valor d'eternitat.
I el valor d'eternitat és la pregunta per dir això que estàs fent i això que estàs vivint realment pot ser etern? I quantes coses en la vida fem i ens ocupen i ens gasten i ens desgasten i no poden tenir aquest valor d'eternitat perquè s'acabarien en aquí. És que goita que m'ocupa i goita que em preocupa, però si ho deixaràs, Jesús ho diu molt això, ho deixaràs a la tomba tot això, no te n'emportaràs res d'això. Què et podràs emportar d'aquí? Només et podràs emportar aquell amor amb el que has estimat i aquell amor amb el que t'han estimat. I aquesta bona nova la fa present Jesús amb la seva mort i resurrecció. Que bé que va de poder dir això, la vigília del 5è diumenge de Quaresma, a punt de llegir l'Evangeli de Llàtzer, que llegirem demà, en la darrera catequesi de preparació per la Pasqua que es feia, que era la de dir, saps què? Hem ressuscitat ja ara, com Llàtzer. I aquesta vida en l'amor no ens la pren ningú. No ens la pot prendre ni tan sols la mort. Evidentment, no ens la pot prendre la mort. A la que un descobreix això, que Jesús és el que és absolutament diferent de qualsevol altre, perquè després de la mort és de l'únic de qui diem que Déu l'ha ressuscitat. És, per tant, de l'únic no ho diem de ningú més, per més bo que sigui el seu ensenyament i el que ha fet o deixat de fer i més admirable a la seva vida. Només de Jesús diem que ha ressuscitat. L'anunci de la Pasqua, l'anunci, la notícia de la Pasqua és la notícia. I aleshores aquells deixebles, aquells apòstols van dir, esclar, aquest era així sempre. Aquest ja vivia aquesta vida d'aquesta manera, amb aquesta vida nova, aquesta vida eterna, aquesta vida estimant així, ja la vivia sempre, ja tenia aquesta vida. Saps què? Jo ho vull, això. Jo tinc ganes de poder tenir també com Jesús aquesta vida ara que té valor d'eternitat, que per tant em dona una felicitat que mai ningú ni res no em podrà prendre, que no hi haurà cap devaluació de borsa, oi? Ni l'IBEX 35 ni res d'això que m'ho faci desaparèixer, sinó que serà etern, no m'ho pot prendre ningú. Com ho puc fer per tenir això? I aquest Jesús ha dit, esclar que sí, ha dit, no patiu que ja ho sé, vols aquesta vida ja ara? Vine aquí i rep el baptisme. Converteix-te i rep aquest baptisme, rep aquest esperit que et farà viure aquesta vida nova i després a cada Eucaristia renovaràs, reviuràs aquesta notícia nova, aquesta vida nova, perquè puguis viure d'aquesta manera nova i diferent. Que bonic, no? Llavors tenim una notícia per fer ressonar. Un querigma, i això hi insisteix molt el directori, una cosa carigmàtica és que això és nou, és diferent, que ha de ressonar. Atenció que no fos cas que de vegades el ressò es fes perdre el nucli. O sigui, al contrari, precisament fem ressonar aquest nucli. Això que és absolutament essencial i no ho podem perdre de vista mai, mai, mai. Si un dia ho perdem de vista, direm, és que esclar, no saben, no, és igual. Aquesta és la notícia. Aquesta és la notícia bona que val la pena de fer ressonar. Escolta, doncs explica-m'ho bé. I la gent al començament deia, escolta, jo no ho sabré explicar prou bé. No cal que tothom sàpiga fer de tot. Vine a la comunitat, que la comunitat ja tindrà aquells especialistes, aquells ministres, els hi hem encarregat un ministeri, un servei, els hi hem encarregat que tinguin aquest servei de fer ressonar aquell nucli, aquella bona nova. Que tu has vist, ara estic al carrer, que jo he vist d'una manera i tu voldries ser així també, i tu ara em preguntes a veure què, no cal que jo t'ho expliqui tot, no cal, no sabria com fer-ho, no ho he de fer, no ho he de saber fer. Vine a la comunitat. I la comunitat tindrà una manera concreta d'ajudar-te a entendre això, de fer-t'ho ressonar. Tu ja vols aquesta notícia, ja vols aquesta vida, esclar que la vols, però la comunitat t'ho ensenyarà, t'hi ajudarà, t'hi acompanyarà. La veieu, la vostra missió? És aquesta, és preciosa, de fer ressonar l'anunci aquest central. No ho hem de perdre mai de vista. El que és central és això, és l'anunci, és el Nou Testament, això, És l'anunci, aquesta és la paraula, això és el que és central de tot. I això és el que ha de ressonar. Això és el que hem de fer ressonar, hem de fer que ressoni per tots costats i que arribi aquella persona que té aquest nucli, que té aquest anunci, que té aquest...
Per tant, hem d'explicar, mira, aquesta comunitat, l'Església, ho hem anat entenent, hem anat pensant en Jesús, ho tenim escrit en els evangelis, ho hem reflexionat, ho tenim en aquells sagraments que ell ens ha deixat, i això ho celebrem, i aprenem a pregar, i aprenem a ser comunitat, i aprenem a... I de tot això se n'ha d'aprendre. Per tant, escolti, la comunitat ho comença a fer, ho va fent, i per tant la comunitat ha d'aprendre a transmetre a tu perquè tu puguis anar també, anar veient com es du a terme tot això. I aquí començava, petita història de la catequesi, aquí començava, estic al començament de tot, després faré un paral·lel amb avui, però aquí començava el que deien, tu vols ser cristià de veritat, tu has vist aquesta notícia de veritat, apunta't a això que n'hi diem el catecumenat. Catecumenat, que voldria dir, catequesi, fer ressonar, catecumenat és el temps d'instrucció. El temps en el que t'ho explicarem. T'hi apuntes, apunta-t'hi, apunta-t'hi. No et direm vine a la missa que veuràs a veure què fem. No, perquè no podria entendre res. Avui s'ha retransmès l'ordenació del bisbe David. Si algú neutre es mira tot allò, no podrà entendre res. Què hi fan aquest? Que li posen un llibre al cap i que fan unes pregàries amb el llibre al cap. I què hi fan ara amb un oli que li van remenant el cap allà, doncs anar-li posant oli? Què hi fa? Que m'explico? I pot entendre alguna cosa? No. I els primers cristians deien, doncs no li fem, no li portem, perquè no entendrà res. Si li portem, hauria de ser acompanyat d'algú. Veieu la catequesi? Veieu les catequistes? Per tant, de moment, l'apuntem a una cosa que es diu el catecumenat. I ja us ho llegiré això, ho llegirem textos, i davant d'aquesta entrada al catecumenat ja direm que aquesta persona és cristiana. Ho diré ben dit, ha començat a ser cristiana. No és batejada encara, però ha començat a ser cristiana. Quan va néixer un noi que es deia Agustí d'una mare que es deia Mònica i un pare que es deia Patrici, Santa Mònica, mare de Sant Agustí, es va afanyar a apuntar-lo al catecumenat. I el van apuntar al catecumenat acabat de néixer. Acabat de néixer, i van dir, li fem la marca de la creu i li donem la sang, que eren els signes del catecumenat. És cristià? Sí. I Sant Agustí se'n gloria sempre. Tenien idea d'alguna cosa? No. Va tardar 33 anys, S'entén? És a dir, va tardar 33 anys. Però mentrestant, ell ja era cristià. I Santa Mònica deia que ho sigui, perquè així ja haurà entrat, així ja estarà en camí, així ja estarà en procés, així ja estarà... Fer una comparança a l'església de Vacarisses va ser. Teníem dos tipus de llums. Tenim dos tipus de llums que s'encenen i s'apaguen i uns llums d'aquells que quan s'apaguen s'han de refredar i que es tornen a escalfar de mica en mica i que d'això, i deia, veus, aquests són els catecúmens, deia jo. M'explico perquè els altres són els d'estar, sí o no. I està que bé, no? Poder pensar que hem passat de llums de sí o no a llums de catecumenat. I que, per tant, n'hem d'anar aprenent. D'això en llegiré textos després, però veieu que és absolutament necessària aquest catecumenat, aquesta institució que fa que les persones en puguin anar aprenent. I en principi, mentre els uns eren a la celebració de l'Eucaristia, els altres, prèviament, havien estat fent amb els catequistes el que n'hi deien la paraula, aprendre'n. I què havien d'aprendre? Home, al començament havien d'aprendre tota la història de la salvació. Jo aquí només he portat el Nou Testament i de l'Antic no en tenien ni idea. Com no en tenim ni idea avui? Esclar, i com els explicaràs que Déu és creador? És que Déu és pare. Si no poden entendre que Déu és creador, no podran entendre que Déu és pare. Perquè el món jueu comença així i el món de Jesús comença així. Per tant, Déu és aquell que et creà. I quan t'adones que és aquell que et creà, dius, és que em va crear perquè és el meu pare, perquè és el que em va engendrar, perquè és el que m'ha donat aquesta creació, aquesta vida. I per tant, que bonic, és dir, bé li he d'ensenyar això, bé li he de poder explicar que Déu és aquest creador i que aquest creador ens va crear tan bé que ens va crear lliures i que, per tant, podem ser fins i tot pecadors si escollim malament. Però ens ha creat lliures, I la nostra llibertat és el dret a l'error i, per tant, per culpa d'aquesta llibertat hem acabat pecant. I Déu va haver de pensar, enteneu-me el llenguatge, perquè no és així, ja ho sé, va haver de pensar com ho faré ara per arreglar això. Evidentment, Déu ja ho sabia, ja ho sabia. I l'opció era de dir, el faig lliure, i va dir sí.
Esclar que el faig lliure. I escolta, i si resulta que diu que no, doncs lliurement, si diu que no lliurement, buscaré la manera de que lliurement aprengui a dir que sí. Quina història de salvació més maca? Qui trobaré? Abraham? Doncs comencem. Abraham, Isaac, Jacob, i Josep, i el poble s'anirà a Egipte i acabarà esclau, i l'alliberarem i el farem passar, Pasqua, el farem passar la llibertat, i li donarem llibertat, i li donarem una terra, i li donarem una llei, i li donarem un temple, i li donarem profetes, fins que tot estigui a punt, perquè m'ho deixeu dir així, també hi pugui anar jo mateix. I pugui anar jo mateix a què puguin no sols veure i viure aquesta manera nova de ser i de fer que Déu havia volgut des de sempre, sinó que els hi pugui ajudar des de dintre, que els pugui donar el meu esperit, perquè així es puguin viure ells també aquesta manera nova de ser i de fer. Tot això calia explicar-los a aquella gent que no en tenien ni idea, que no ho sabien, que havien estat formats en l'escola romana, o grega, o és igual, o el que sigui, i no en tenien ni la més remota idea de tot això, calia explicar-los, I aleshores calia donar-los a conèixer tot allò que havia dit Jesús. Jo havia tingut un professor que ja és mort que deia si vols aprendre el Nou Testament, estudia l'Antic, perquè aquest està escrit, el Nou Testament està escrit amb el cap, amb el motllo d'aquell Antic Testament, que ho fan els jueus, això. S'entén? És a dir, per tant, aquests havien de tenir aquesta necessitat d'explicar-los què és el que Déu havia fet per poder arribar a comprendre què és el que havia fet Jesús. I una vegada havien fet això, després això m'hi entretindré en els últims textos, però així ho haurem situat bé, una vegada havien fet aquest catecumenat, un dia deien, però jo em poso nerviós que ja porto 3 anys aquí. No podria ser batejat? Només hi portes 3 anys, que no passa res. I si em morís? Ja ets cristià, no pateixis. Es veu? És a dir, ja ets cristià, per tant, tranquil. Per tant, escolta, si tu creus que ara ja et podria ser batejat, mira, demana-ho. I mirarem a veure si la comunitat t'escull. I, per tant, el bisbe, si la comunitat ha dit que sí, el bisbe diu, doncs jo t'escullo per ser batejat a la pròxima Pasqua. Acaba de néixer el dimecres de Cendra. El dimecres de Cendra era el dia que s'escollia aquells catecúmens que havien donat el seu nom, que la comunitat havia dit que ja hi estaven d'acord i que el bisbe els escollia. I els deia, i ara fem una segona etapa d'aquest catecumenat. L'etapa aquesta quaresmal, estic, una fórmula ja consolidada. Tot això va tenir una època, uns temps, Doncs au, i aquests 40 dies que són de dejuni, per tant 40 dies i 6 diumenges, perquè el diumenge no es dejuna, doncs 46, per això comencem el dimecres fins al divendres sant, doncs aquests dies, intensament, cada dia, si convé, aquí, acabar-te de preparar, i què et donarem a conèixer? Jesús intensament, faràs un intensiu de Jesús. 40 catequesis, més les dels diumenges, sobre això exacte. El procés era les 3 aquestes que hem fet aquest any. Bàsicament has d'entendre l'aigua de la Samaritana perquè és l'aigua de la vida que se't donarà. Bàsicament has d'entendre que Déu et donarà aquesta llum perquè hi puguis veure clar la teva vida. I bàsicament has d'entendre que et dona una vida que és vida nova. I que els altres t'ajuden a caminar. Desligueu-lo i feu-lo caminar. I després de tot això, podràs saber que tot això és gràcies a aquest Jesús que ha passat de la mort a la vida. Doncs tu també, per al baptisme, passaràs de la mort a la vida. Continuaràs en aquesta vida, que un dia moriràs, ja ho sabem. Pobre Llàtzer, mira que haver-se de morir 2 vegades, perquè deu ser tabalador això de morir, jo no ho he fet mai, però haver-ho de fer 2 vegades, Déu-n'hi-do, no? Que s'entén, és dir, sàpigues que tu continuaràs aquesta vida i un dia et moriràs, però i què? És igual, i què? Si vius aquesta vida que no la pot matar la mort, que no ho has vist en Jesús, que per tant s'ha obert el forat, s'ha obert el camí, ha passat més enllà. I per tant, tu vols això? Doncs vine aquí i llavors a més t'explicarem el Pare Nostre, t'explicarem el Credo i seràs batejat. I seràs batejat la vetlla de Pasqua. La nit de Pasqua seràs batejat, tota la gent gran serà batejada. Llegirem els textos, us he posat els textos, perquè ho vegeu que no m'ho invento, que això surt de textos de pares, I la setmana després, la setmana de Pasqua, cada dia, a catequesi aquí amb el bisbe, a unes catequesis que n'hi deien mistagògiques, les paraules, Déu-n'hi-do, dels misteris. Sobre quins misteris? Què volia dir misteris? Volia dir els misteris sagraments que tu has participat aquests dies. I per tant, com diu,
l'hem portat a batejar i l'hem portat a l'Eucaristia sense que sàpiga què li farem a l'hora del baptisme i què li farem a l'hora de l'Eucaristia? Ah, doncs sí. I per què feu això? Oh, perquè els antics deien que la vista és més fidel que l'oïda, que si només ho escolten no se n'enteraran, que en canvi si ho veuen potser aleshores els hi podem explicar. I per tant la setmana de Pasqua, cada dia anaven amb el bisbe a la catequesi que els hi expliqués què havien fet pel baptisme, què havien fet per donar-los l'esperit, què era això de l'Eucaristia que havien vist, què era aquella pregària del Pare Nostre i què volia dir, què era aquell credo que els havien explicat. Les catequesis mistagògiques. És a dir, els que hagin contemplat avui l'ordenació per televisió o com sigui, els podem agafar i dir, veniu aquí que ara us ho explico. Perquè si no, no podeu entendre res. Que es veu la catequesi mistagògica. I després ja us traurem la túnica blanca que us hem posat a l'hora del baptisme. La túnica, els havien batejat per immersió, els hem posat una túnica blanca, i el diumenge després serà la Dominica in Aulis, que no vol dir que queden en blanc, vol dir que es treuen ja aquesta túnica i passen a ser els nous de la comunitat, els neòfits, els acabats de fer de la comunitat, i per tant ja s'integren a la comunitat. I diumenge rere diumenge, a cada Eucaristia dominical, estan renovant, revivint aquell baptisme que havien rebut. I d'una manera especial cada any per Pasqua. Però què hi fem amb el credo el diumenge? Reviure el baptisme. I dir, va ser la fe que em van batejar. I què fem amb el Pare Nostre cada Eucaristia i per tant també la del diumenge? Recordar que som fills de Déu i que Déu ho ha fet explícit del tot a l'hora del baptisme. Que bonic, hem fabricat un cristià. Ja està. Si només ho dic, només ho cito i prou, si aquest cristià resultés que aleshores no viu fidel a això, i és pecador, i amb el seu pecat ha trencat, ha fet malbé aquesta iniciació cristiana que ha rebut, doncs llavors l'apuntaríem a l'ordre de penitents. I exactament igual que hi havia un ordre de catequètic, catecumenat, hi hauria un ordre de penitents que també serien reconciliats segurament el divendres sant. Quina celebració més maca, el divendres sant? El dia de la reconciliació dels penitents a moltes esglésies, I per tant, aleshores, per Pasqua, es podrien recuperar una altra vegada a la comunitat. I per Pasqua, la vetlla pasqual aleshores, és aquest moment en el que es retroba tota l'església sencera, amb aquells que s'hi han incorporat i aquells que s'hi han reincorporat pel camí de la penitència. De la penitència aquells quan que era només una vegada a la vida, Una vegada a la vida. Que bonic, només de fet d'esquema, perquè després m'hi entretindré una mica més, però d'esquema, que bonic l'esquema del que feien aquesta gent al començament? Que bonic. Oi que n'estem molt a prop d'això? Perquè, esclar, la gent del nostre món, com deia abans també el senyor bisbe, ja ha passat això, que la gent ja tingués una iniciació cristiana feta a partir de casa, de l'escola, de l'ambient del nostre món. Oi que sí? Resulta que aquesta iniciació cristiana s'ha trencat. Aquest traspàs d'iniciació cristiana que teníem amablement fet en el nostre món s'ha trencat, s'ha acabat. Ja no és així. Que no? I un queda esgarrifat i diu és que aquests nanos no saben res, esclar. I és que els seus pares tampoc, esclar, per això no saben res els nanos. I és que a l'escola, també abans del senyor bisbe, ja no diuen res de no, pobrets, amb prou feines saben alguna cosa els mestres de tot això. I per tant, com ho poden transmetre? I a més, en aquest nostre país també tenim aquella habilitat especial en posar-nos-hi encara per circumstàncies polítiques i històriques encara més en contra. I en lloc d'acceptar i entendre que això hauria de ser una cosa d'humus cultural, si més no cultural, per poder comprendre de veritat els altres, resulta que no. Que llavors fem una mena de buit absolutament total sobre aquestes coses que ens deixa amb aquesta incertesa, amb aquest neguit, amb aquest... que sí? Ens deixa amb aquestes circumstàncies. Que ens passa avui, any 2023, Pau VI, Sant Pau VI, el 1975, en un document preciós que es diu l'Evangeli Nunciandi, exhortació apostòlica fruit d'un sínode, reflexiona sobre l'evangelització que cal fer en aquest nostre món, us he posat els textos, i al final del text del número 44, vaja, gairebé el puc llegir ràpid, tot i que és una mica... Em saltaré algun tros, però és igual, el llegeixo.
Número 44 diu, a propòsit de l'evangelització, un mitjà que no pot ser negligit és l'ensenyament catequètic. La intel·ligència, sobretot tractant-se d'infants i adolescents, necessita aprendre, mitjançant un ensenyament religiós sistemàtic, les dades fonamentals, el contingut viu de la veritat que Déu ha volgut transmetre's i que l'Església ha procurat d'expressar d'una manera cada vegada més perfecta al llarg de la seva història. Ningú no impugnarà que aquest ensenyament s'ha d'impartir amb la finalitat d'educar les habituds de la vida cristiana i no per estancar-se en un pla merament intel·lectual. Que la catequesi no es tracta només de conèixer coses intel·lectualment, tot i que també, sinó que el que es tracta és de tenir uns hàbits de vida cristiana. Amb tota seguretat, l'esforç d'evangelització guanyarà molt en el pla de l'ensenyament catequètic donat per l'Església en les escoles on això és possible, any 1975. Les escoles on això és possible. En tot cas, en les llars cristianes, si els catequistes disposen de textos apropiats, que deu ser un dels problemes que també tenim contínuament, posats al dia sàviament i amb competència sota l'autoritat dels bisbes. Els mètodes hauran de ser adaptats a l'edat, a la cultura, a la capacitat de les persones, tot cercant de fixar sempre en la memòria, la intel·ligència i el cor, les veritats essencials que hauran d'impregnar tota la vida entera. Per favor, les essencials, que heu vist que jo he dit un nucli molt essencial? Cal, sobretot, preparar bons catequistes. Catequistes parroquials, instructors, pares, desitjosos de perfeccionar-se en aquest art. Que fer catequesi és un art? Que no ho podem dir això funciona així exactament igual a tot arreu i sempre i d'això és un art? I és un art superior. És allò millor que estem fent l'Església, estem transmetent aquest carim, aquesta bona notícia. I és indispensable i exigent que és l'ensenyament religiós. Per altra banda, sense que calgui negligir de cap manera la formació dels infants, hom va observant, any 1975, que les condicions actuals, 75, fan cada vegada més urgent l'ensenyament catequètic sota la modalitat d'un catecumenat per a un gran nombre de joves i adults que, tocats per la gràcia, descobreixen a poc el rostre del Crist i senten la necessitat de lliurar-se-li. Que ben dit? Que ha costat, per tant, de la catequesi que tenim amablement feta amb els infants i adolescents, necessitem tenir preparat aquest catecumenat? Que em permeteu de fer un record de mossèn Joan Sangles? Que era el delegat episcopal per al catecumenat? Que veieu que és absolutament essencial? Havíem parlat d'aquesta jornada d'avui. Que és curiós i bonic, això. Però, esclar, ho hem de tenir. Perquè hem de poder establir aquests catecumenats que seran d'iniciació cristiana, que vol dir començar des de zero. I a vegades voldrà dir de tornar a començar amb la gent. Perquè els preveres predicant ens hi trobem molt, que on hem de començar la predicació? Podem donar per suposat que la gent sap ja tota una colla de coses? O hem de, procurar que, com que no les saben, les hem d'ajudar a pensar una altra vegada? I estem fent predicacions que passen a ser molt catecumenals, molt d'iniciació cristiana i no ens sàpiga greu, Perquè aleshores la predicació i la catequesi haurà de ser bàsicament querigmàtica, de transmetre aquest querigma, evidentment amb carisma també, però de transmetre aquest querigma, aquest nucli essencial perquè la gent pugui posar-se davant de la seva pròpia vida. I aleshores volia insistir, per això aquí us hi he posat una frase meva que m'agrada molt de repetir contínuament, que és la de dir, i haurem d'ajudar a que la gent es faci les preguntes correctes sobre la seva vida. Què hi faig en aquesta vida? Què és aquesta vida? Què és aquest nostre món? Cap on he d'anar? Com s'ha d'enfocar? A què he de donar valor?
A què no he de donar valor? Per què he de viure les coses d'aquesta manera i no d'una altra? Que es veu? Ajudar això és allò que va fer Jesús, el Jesús ressuscitat, el diumenge de Pasqua pel camí de Maús. Quan aquells dos, que havien estat amb ell, havien estat amb ell fins a l'hora del sopar, que per això el van reconèixer quan va partir el pa. Doncs quan aquells dos marxen desencisats, havien estat almenys un any sencer amb Jesús i no havien acabat d'entendre massa res. Perquè és veritat que les dones han anat allà i han tornat gisclant i dient que no hi era i que no sé què. Però els homes hi han anat i no han trobat res d'això. Que sí? I Jesús, ho dic expressament això, que es veu? I Jesús ha de dir, doncs va, d'esquena a Jerusalem i tot marxant d'allò que seria el nucli, els hi explico, tornem a començar. I començant pels llibres de la llei i dels profetes i dels salms es va explicar tot el que es referia a ell i a la seva vida i a dir que no us n'adoneu i que no ho veieu i de mica en mica els va escalfant el cor i en una tarda fa la feina d'un any. Que s'entén que això és explicar precisament el procés que toca de fer, Toca de fer això, Toca de fer això mateix que havia fet Jesús, d'ajudar a que aprenguin a formular les coses bé. I aleshores digui, no és veritat que el nostre cor, i en el moment en el que ha partit el pa i ha passat tot, allò de Jesús ha passat ja en aquell pa, allò que hi havia hagut en el Jesús encarnat ha passat a l'Eucaristia, a les frases de Sant Lleó, ha passat als sagraments, doncs al moment en què el tenen allà diuen, però ja el tenim, ara ja no cal que ens acompanyi, ja està, ja ens acompanya d'una altra manera, doncs el portem posat, que ens el mengem, que d'això se'n tornen, i se'n tornen proclamant-ho bé i se'n tornen de nit, a més. De nit, perquè s'ha fet fosc i la lluna els guia, gràcies a Déu. I tornen i poden dir, és veritat, i la comunitat els diu, és veritat que el Senyor ha ressuscitat i s'ha aparegut a Simó. Va, celebrem-ho tots, que això dona sentit a la vida. Quina catequesi que ha hagut de fer, aquesta catequesi que és carigmàtica, aquesta catequesi que val la pena, de veritat, de repassar això i de recordar això. I de recordar, i insistiré després en una altra cosa encara, però de recordar que Jesús també va fracassar com a catequista, ja ho veieu. Home, esclar, no l'havien entès, que el podien entendre, és que allò que els estava dient és molt seriós. Però és que els altres que s'havien quedat tampoc no podien entendre gran cosa. Dic això perquè no us desespereu mai, no us penseu, és que ho faig malament, no és que no sé què, és que no ho he fet bé, és que no n'he sapigut, és que no d'això... No, al contrari. Quan us passi això penseu que és que tenim el tresor tan gran que com ho farem per explicar això? M'entén? Com ho farem? Escolti, doncs hi tornem i ens hi posem i el que treballa és aquest esperit de Déu i aquest és el que fa la feina. Aquest és el que fa la feina. I nosaltres ja farem prou si no li posem obstacles. Si no li posem obstacles. Per què es convertia la gent, aleshores, en aquesta església antiga i en aquesta nostra d'avui? La gent es convertia perquè veia el testimoni, la manera de ser i de fer, la manera d'actuar d'aquells que s'anomenaven cristians. Us he posat un text que és memorable, preciós, meravellós, que és el discurs de Diognet, la part central del discurs de Diognet, que és un discurs que no se sap qui, perquè no se sap qui, escriu a un senyor que es diu Diognet, que tampoc s'acaba de saber qui és. Però és una carta oberta, i que si això no fos veritat no ho podria escriure. És aquí diu, per què es convertia la gent? Llavors, només el començaré a llegir un moment, en llegiré un parell de fragments d'aquest punt número 7 que teniu aquí. I diu, els cristians, efectivament, no es distingeixen dels altres homes ni pel país, ni pel llenguatge, ni pels vestits, perquè ni habiten ciutats exclusivament d'ells, ni parlen cap dialecte especial, ni duen una vida a part. Escolti, els cristians són gent corrent, som gent normal, per favor. S'entén? Som gent normal que no fem una cosa diferent per distingir-nos, no anem amb una samarreta posada determinada, que no. Escolti, amb què es notarà? Diu, en realitat, aquesta doctrina no els ha estat pas descoberta gràcies al talent o l'especulació d'homes curiosos. No cal venir a la Facultat de Teologia de Catalunya. Si voleu venir, millor. Però no cal. Que s'entén? No cal. Ni professen com altres una opinió humana. Escolti, els antics deien que el savi, com que sap, diu. I el neci, com que no sap, opina.
Vale? Que avui estem tips d'opinió, tothom es veu amb cor d'opinar del que sigui. Del que sigui, en tenen ni idea. No, com si jo em poso a opinar d'economia, no tinc ni idea. Que es veu? Doncs diu, això no és una opinió, Això no és opinió. Fixeu-vos, salta un paràgraf, diu, resideixen a les pròpies pàtries, però com a forasters. Compleixen tots els deures de ciutadans i suporten totes les càrregues, com els estrangers. Qualsevol terra estranya resulta per a ells pàtria, i tota pàtria, terra estranya. Es casen com tothom. Engendren fills, però no exposen els nadons. Clar, quan un fill no el podia o no el volia, el deixava al contenidor de la plaça del poble, Com avui. També passen aquestes coses, Doncs els cristians es distingien per no exposar els nadons, no sols això, sinó que la gent ja sabia que si deixava una criatura així que no la volia o que no podia mantenir-la, i la deixava a prop d'allà on es reunia la comunitat cristiana, potser sobreviuria. I dic això perquè en tinc testimonis d'aquestes coses en pares de l'Església, i no s'haurien pogut dir si no fos veritat. Veieu, què ho distingia? Ho distingia que aquesta gent estaven a favor de cuidar tots i a tothom? Diu, i comparteixen tots la taula. La veieu, l'Eucaristia? Què deien? Diu, segur que se'n van al llit. Diu, però no del llit. Escolti, no, que quedi clar. Que es veu? Però quina necessitat de dir que comparteixen la taula? On només pot compartir la taula si menja tothom, I per tant, veieu quin reducte d'Eucaristia, a més tenim aquí? Diu, es troben dins la carn, però no viuen segons la carn. Passen el temps sobre la terra, però tenen els drets de ciutadania al cel. Veieu on és la parròquia nostra? És el cel, la parròquia. M'explico? Estem aquí a la terra, però... Obeeixen les lleis establertes, però amb les seves vides superen les lleis, Tant els cristians som capaços d'anar més enllà de la llei, del que diu la llei, és clar que sí. I per tant estimen tothom, i de tothom són perseguits. Se'ls desconeix, i tanmateix se'ls condemna. Se'ls mata, i se'ls fa obtenir la vida. Són pobres, i enriqueixen molta gent. Si fossin rics vol dir que no enriquirien a ningú, que per això són rics. Soc ric perquè m'ho he quedat. I a mi, si soc pobre, ho he compartit i per tant enriqueixo molta gent. Quin canvi social que s'estava produint en aquell moment i segurament avui? Quin canvi? Apuntem-nos-ho, Per tant, per on ve la gran evangelització? Pel testimoni dels cristians. I no fan tot això perquè diu és que Déu m'obliga a fer això, Jesucrist m'obliga a fer això, l'Església m'obliga a fer això. Faig tot això perquè he descobert que aquest és el nucli, que aquest és la perla, això és el secret de la vida, això és el que no mor mai. Es veu, això és... Salto, diu, pels jueus són combatuts com a membres d'una altra raça. Paràgraf següent, diu, pels grecs són perseguits. I els mateixos que els detesten no sabrien dir el motiu de llur odi. Que també ens toca el rebre avui? I encara no hem dit no sé què, que els cristians ja són no sé quantos i perquè els cristians fan no sé què més. Tranquils, que això ha passat sempre, ja ho veieu. És que goita que ens passa avui, no, sí, goita, això és del segle III, I acaben dient, en un mot, i aquesta frase final és preciosa, el que és l'ànima en el cos, això són, en el món, els cristians. Que bonic si diem que hem de ser l'ànima d'un món sense ànima? Que preciós! Que hem de poder donar aquest escalf a un món que és fred, que hem de poder donar llum a un món que és fosc, que hem de poder donar companyia a un món de gent solitària, que hem de donar comunitat a un món de gent individual. Quin goig! I gràcies a això ja arribarà, que caminem a ús, ja arribarà la pregunta de dir per què fas això? I com és que fas això? I què t'hi mou a fer això? I quin benefici en treus de fer això? Diu, escolti, doncs no en trec cap de benefici, veu? En trec el benefici de la felicitat de no poder no fer-ho, ho he de fer. He de ser d'aquesta manera, no puc no ser d'aquesta manera. No puc no ser d'aquesta manera. És que jo ho vull ser així, doncs vine i comença't a iniciar-t'hi. És molt bonica la paraula, Perquè aleshores la pregunta que se'm formula és de dir la iniciació cristiana avui. Doncs vine a iniciar-t'hi. Que no ho veus? Que hauràs d'aprendre a actuar i a ser d'una manera que no és normal. Que no ho veus? Que això va en contra de... Que no ho veus? Que t'hi hauràs d'acostumar. Que no ho veus? Que això no és allò de la làmpara que deia abans, una llum que sigui d'avui per demà. Que no ho veus? Doncs va, comencem aquesta iniciació.
I quan us arribaran fins i tot com a catequistes ja per fer ressonar, hi ha tot un procés catequètic previ, de precatecumenat, si voleu, un temps d'acompanyar, de dir, de plantar llavor, d'anar-ho escampant i de tenir-hi molta paciència, sobretot molta paciència, perquè, escolti, no s'acaba el món, gràcies a Déu, no s'acaba el món. Heu vist que aleshores el procés d'iniciació cristiana i de la catequesi agafa tota la comunitat? I diguem-los a la comunitat, diguem-los, si us plau, que cosa que ha passat sempre i avui d'una manera particular, ens miren. Ens miren. Ens miren per dir, val la pena de ser d'aquesta comunitat? A vegades em pregunten, escolti, què he de fer per poder tenir una bona pastoral de joves o una bona pastoral d'infants? La primera cosa que dic sempre és, per favor, tinguem una bona comunitat. Perquè si no hi ha una bona comunitat, una comunitat que sigui il·lusionant, una comunitat en la que la gent sigui gent que viu feliç, una comunitat en la que hi hagi aquesta vida que és nova i que és diferent, a on els portarem? Avui, per tant, la comunitat és mirada. I ho hem de saber i ho hem de repetir, que ens miren, que la gent està a l'aguait de què som i de què fem. Vaja, poso la prova contrària, La prova contrària és que la que en fem una mínima així, jo quan feia la mili deien no te passes ni un gramo, que te lo peso i te lo cobro. Els capellans sabem molt de què va això, darrerament. Que sí, que la més mínima de seguida t'has passat un gram i de seguida, i ho sabem que som mirats. I que som mirats, I tant, si som mirats. Un dia em va quedar el graig, la porta del graig allà a Vacarisses mig oberta. I teòricament, que la porta no es veu ningú, teòricament no ho sap ningú, teòricament ningú sap que allò és el graig del rector perquè queda separat fins i tot, a un altre nivell d'això. Bueno, n'he trobat de gent que m'ha dit, va quedar la porta oberta, que estava espatllada, que hi havia alguna cosa, que no sé què, que m'explico? De veritat, ho hem de saber, som mirats. Però quin goig, poder ser mirats des d'aquesta felicitat. Des d'aquesta felicitat. A mi m'ha semblat que valia la pena que us digués que això, doncs, que això que estic explicant d'aquests inicis i que hi vaig fer l'aplicació avui, com veieu, no costa gens, això ho teniu recollit. Jo he portat llibres i us els he posat al començament, però després d'aquest directori us porto un llibre extraordinari, meravellós, del cardenal Danielú, ja és mort, que es deia La catequesis en los primeros siglos. Està? Ho veus, descatalogat i tot. És que jo em dedico a cada cosa. Perquè això ho van editar a Monte Carmelo, ja em diràs que l'editorial no existeix. Un recull de tota la catequesi que va fer el pare Danielú previ al Vaticà II. Una meravella, És una meravella, però és igual, aquí tenim una pila de textos, però no patiu, n'hi ha més. Aquest també està descatalogat, però també l'ensenyo, que es diu La tradició apostòlica d'Hipòlit. I és el primer, ja l'explicaré ara, llegiré uns fragments, O bé, aquest no està descatalogat, un que es diu Catequitzar amb alegria, de Sant Agustí. I aquest en llegiré uns fragments ara. I després us porto aquí llibres d'aquesta col·lecció de clàssics del cristianisme, en el que dic Cebrià de Cartago, doncs la catequesi sobre el Pare Nostre i altres escrits. O bé Ambròs de Milà, les catequesis d'Ambròs de Milà sobre els sagraments. O bé de Ciril de Jerusalem, l'any 378, 78-79, estava predicant aquestes catequesis i una dona que es deia Gèria doncs ho va sentir, una peregrina ens va deixar el relat fins i tot d'aquelles catequesis precioses, i aquestes coses que he estat explicant es troben aquí amb el llenguatge d'aquell moment, Però m'ha semblat que ara valia la pena de llegir textos d'aquests, i el primer que llegirem serà d'aquesta tradició apostòlica d'Hipòlit. Hipòlit, perquè ens entenguem, hauria estat un prevere del bisbat de la ciutat de Roma que es devia pensar que seria escollit com a bisbe de Roma i no va ser escollit, i es va enfadar molt amb el que va ser escollit perquè deia que celebrava malament. I va fer un pecat, i el pecat va ser descriure com havia de celebrar. Perquè estava prohibit, això és clar, la celebració en principi era només pels cristians, allò que deia abans. I ell va fer el pecat de deixar-nos escrit com calia celebrar. L'oració amb la qual avui han ordenat el bisbe David és pràcticament l'oració primera que hi ha en aquesta obra. És a dir, que per nosaltres ha estat un pecat meravellós. Perquè ens ha brindat
una colla de textos i de coses, i entre aquests ens ha explicat perfectament bé això del catecumenat. Punt número 9. Que teniu punt número 9. L'entrada al catecumenat. Fixeu-vos, hi diu, tradició apostòlica, i està seleccionat, ja resumit, diu, els qui es presenten per primera vegada a escoltar la paraula, veieu què venen a fer els catecúmens gent gran? Escoltar la paraula, seran conduïts primer davant dels doctors, és a dir, catequistes, els catequistes, abans que no arribi tot el poble. Per tant, abans que arribi la comunitat. Se'ls demanarà la raó de per què venen a la fe. Per què has vingut aquí? Els qui els han conduïts, és a dir, aquells que els han fet de padrins, que els hi han dit alguna cosa, donaran testimoni d'ells de si estan capacitats per escoltar la paraula. I se'ls interrogarà sobre el seu estil de vida. Per exemple, diu, si algú té una casa de prostitució, o la deixa o no cal que vingui. Que s'entén? Després diu aquell que ensenya a nens que ho deixi i que després vingui. Diu, i per què? Diu, és que l'escola es feia amb els textos pagans. Llavors diu, bueno, si no té cap més professió que continuï fent. Que s'entén? Però esclar, si havies d'estar fent amb els textos pagans i després... Diu, es mirarà també de saber quins són els oficis i les professions d'aquells que són portats per a ser instruïts. Quant temps durava aquesta catequesi? Diu, els catecúmens, gent gran, escoltaran la paraula durant 3 anys. Però si algú es mostra molt zelós i s'aplica bé la tasca, no jutjarà el temps, sinó que jutjarà només el comportament. Quan Sant Agustí li va anar a demanar a Sant Ambròs per ser batejat, Ambròs li va dir, vés-te'n, prepara't i torna a venir, que no vull posar-te cap catequista, que pobre catequista, amb l'ullers que ets tu, aviat la fries callar. Per tant, espavila't. I en res, en mig any, perquè va ser entorn d'octubre la seva conversió i per l'abril era batejat. La sessió. Diu, quan el doctor ha acabat de fer la catequesi, catequista és el doctor, els catecúmens pregaran a part, separats dels fidels, perquè els fidels que ja han estat batejats poden dir adéu pare, i resulta que els que encara no són batejats no ho poden dir, perquè encara que ho diguin no tenen l'esperit de fills que els permet d'adreçar-se a Déu dient-li pare. Però n'han d'aprendre de pregar. N'han d'aprendre. Perquè donem per sentat que la gent en sap i no en sap. I no en sap. I ens confon la pregària amb qualsevol cosa, vés a saber quina, val més no ficar-s'hi gaire. Diu, quan el doctor, després de la pregària, ha imposat la mà damunt els catecúmens, veieu que hi ha signes i gestos també, els acomiadarà. Pregarà, farà la pregària ell, conclusiva, i els acomiadarà. Tant si ell és clergue com si és laic, ho farà així. No us sàpiga greu mai de pregar amb la sessió de catequesi, Mai, al contrari. El catecúmen, posa el títol, ja és cristià, diu, si un catecúmen és empresonat pel nom del Senyor, que no s'inquieti pel seu testimoni, perquè si se li fa violència i és mort, martiri, quan encara els seus pecats no han estat perdonats, serà justificat perquè ha rebut el baptisme en la seva sang. Que bonic, també. Ja és cristià. Quan s'escolleixen els que han de rebre el baptisme, dimecres de cendra, se'ls examinarà la seva vida. 2 punts. Han viscut honestament mentre han estat catecúmens? Han visitat els malalts? Escolti, anar a visitar els malalts és perillós a l'antiguitat, és pitjor que la pandèmia nostra, Vale? Per tant, han visitat els malalts, se n'han cuidat dels malalts, han fet això que era distintiu, per tant, han fet això. Han fet bones obres. Si els qui els presenten, veieu el padrinatge sempre, a un catecúmen no se'l deixa mai sol, a una criatura tampoc. Per tant, també hi haurà d'haver algú altre que l'acompanya, que d'això... I a vegades hem de dir, hem de canviar la pregària i dir avi o àvia nostra que esteu en el cel, que sí? Perquè el model del que acompanya la criatura és l'avi o l'àvia, que sí? Però és igual, padrí o padrina, pot ser el germà o germana, si convé, Si els qui els presenten donen testimoni sobre cadascú dient ho ha fet així, escoltaran l'Evangeli. Veieu què fan aquests dies de Quaresma? Escoltar l'Evangeli. I he posat a continuació un fragment de Cebrià de Cartago,
simultanis, una mica més tardà, de la tradició apostòlica, i té una catequesi sobre el Pare Nostre, explicant el Pare Nostre. Diu: germans estimats, després d'haver après pels ensenyaments divins com hem d'entrar a l'oració, sapiguem ara què hem de dir. Doncs com hi entrem a l'oració? Com ens predisposem a fer pregària? Que teniu feina a fer callar la canalla i el que sigui. Però és que als grans ens passa el mateix, i com ens hem de posar i de quina manera. I si es fa una mica de silenci ja no saben què han de fer i com ho hem de fer, Diu, sapiguem ara què hem de dir tenint per mestre el mateix Senyor. Pregueu, digué així: Pare nostre. Per damunt de tot, el doctor de la pau, Jesús, i mestre de la unitat, no volgué que féssim la pregària privadament i cadascú per ell mateix, de manera que quan algú pregués ho fes només per ell tot sol. No diem, Pare meu que estàs en el cel, ni doneu-me avui el meu pa de cada dia, ni cadascú demana que li sigui perdonat el deute, o que no sigui induït a la temptació, o prega per ell sol de ser alliberat del mal. La nostra oració és pública i comunitària. I quan preguem, no preguem per un, sinó per tot el poble, perquè tot el poble som una mateixa cosa. Jo llegint això vaig descobrir que la pregària més anticristiana que hi ha és el Pare Nostre en singular. Pare meu que ets al cel, sigui santificat el teu nom, jo ja ho faré. Que vingui a mi el teu regne, els altres tant és, que es faci la teva voluntat en mi, mira, els altres m'importa un bledo, I el pa de cada dia dóna-me'l a mi, que sí? I perdona'm a mi les culpes, que a mi, el que compta és que sóc jo, sóc molt pecador, I no permetis que jo caigui a la tentació, que caiguin els altres tant és. No te n'adones que quan has dit Pare Nostre, no estàs sol. Has dit Nostre. És que fins i tot si treus el Nostre quan has dit Pare, qui t'ha dit que el Pare només et té a tu com a fill? Ho vaig entendre amb Cebrià de Cartago, Que m'explico? Ho veieu, que només amb la pregària aquesta de cop i volta acabes d'entendre una cosa que és la dimensió comunitària essencial de la nostra fe cristiana, no hi ets sol. És que jo m'ho espavilo tot sol, no t'ho pots espavilar tot sol. És que jo ja me'n surto tot sol, és que no pot ser que te'n surtis tot sol. És que jo no necessito la comunitat ni els sagraments per res, doncs no has entès res, que encara estàs dient Pare meu que ets al cel. Hauries d'aprendre a dir Pare Nostre que ets al cel, i no estic dient ni que siguis dolent, ni que no ho facis bé, estic dient que encara t'estàs encenent però que encara no fas llum del tot. Veu que encara continues o has de continuar caminant del tot. És bonic anar trobant coses d'aquestes que t'ajuden a descobrir aquesta dimensió comunitària. No hi havia hagut mai cap fenomen comunitari. Tots eren del poble i ja està. I com que sóc he nascut al poble ja està. No, en aquest cas és comunitari. Diu, i a la comunitat també hi ha aquell. Diu, sí, també hi ha aquell. Oh, però és que aquell és, sí, aquell. I tu què et penses que ets? Per tant, escolta, això és una catequesi fonamentalíssima, d'iniciació avui, El Déu de la pau i mestre de la concòrdia acaba dient el que ens va predicar la unitat, volgué que cadascú pregués per tots de la mateixa manera que ell tot sol portar tots els homes. Tot sol portar tots els homes. Que bonic. A mi em semblava que valia la pena, però em sembla, jo estic enamorat d'una cosa que ja vaig publicar fa temps, perquè vaig pensar que amb motiu d'aquesta jornada valia la pena que us el tornés a donar. Gràcies, que bé. Això és la samaritana. Sant Agustí, del qual jo estic molt enamorat, treballo moltíssim sobre Sant Agustí, es va trobar que hi va haver quan ell ja era grandot, Sant Agustí, un catequista que tenia un nom molt curiós, que era un diaca, que tenia un nom curiós que es deia Deogràcies. Deogràcies. Un catequista que es deia Deogràcies, que estava molt amoïnat perquè li semblava que no ho feia bé de fer la catequesi. I li semblava que la canalla, la gent gran, se li avorria i que, per tant, li diu, escolta, com ho he de fer? Perquè no sé què fer, no sé si ho faig bé, no sé si... I li escriu una obreta que és una delícia, que vaig publicar en un full diocesà ja fa molts anys, dient, vaig fer dos números, o sigui, dues toncades, amb una sense dir res de qui era aquest text i a l'altra dient que era un text antic.
perquè podia ser un tema perfectament actual. Perfectament actual. I fins i tot els títols que hi vaig posar eren perfectament actuals. Aquí està arreglat ja, però m'agrada per dir que tot això ens dona l'actualitat del que ens correspon de fer avui en aquesta iniciació que hem de ser capaços de tornar a fer. Els problemes d'un catequista. Diu, m'havies demanat, germà Déu, gràcies, que t'escrivís quelcom que et pogués ser útil sobre la catequesi als principiants, els que acaben de començar, Em deies, en efecte, que a Cartago, d'on ets diaca, sovint se't presenta gent que ve a rebre la seva primera formació en la fe cristiana i venen a tu perquè creuen que tens dons abundants de catequista, pels teus coneixements de la fe i per la persuasió de les teves paraules. Tu, en canvi, tal com dius, gairebé sempre et trobes amb dificultats quan has d'exposar adequadament aquelles veritats que hem de creure per ser cristians. I què crec per ser cristià? I per tant, dius que no sé si ho faig bé, no sé si... No saps com has de començar i acabar l'exposició. Si un cop acabada, has d'afegir-hi alguna exhortació o més aviat els manaments, mitjançant l'observança dels quals l'oient ha d'aprendre a mantenir-se cristià de professió i de realitat. Ja els ensenyem tot el que toca? Em confessaves, a més, i et queixaves de què sovint, durant un discurs llarg i desmanegat, tu mateix et senties insatisfet i avorrit, tu, el catequista, I encara més els passava a les persones a qui instruïes amb les teves paraules i a tots els que t'escoltaven. I davant d'aquests fets, et senties obligat a demanar-me per la caritat que et dec que t'escrivís quelcom sobre aquests temes, si això no m'era molt carregós enmig de les meves ocupacions. Text següent, és tot continu això, però text següent. Diu, em sembla, és normal, que et sembli que no ho fas bé. Diu, pel que fa referència a la teva pròpia experiència, no voldria que et preocupessis pel fet que molt sovint el teu discurs et sembli pobre i avorrit, ja que pot succeir molt bé que, mentre a tu et sembla indigne dels oients allò que estàs dient, perquè desitjaves que escoltessin una cosa millor, l'opinió d'aquells a qui estàs instruint sigui molt diferent. Tampoc a mi gairebé no m'agraden els meus discursos. Ja diu Sant Agustí que és el millor predicador que hem tingut a la història, Diu, tampoc a mi no m'agraden els meus discursos. Estic desitjant que el qui m'escolta ho entengui tot tal com jo ho entenc. I m'adono que no m'expresso de la manera més apta per aconseguir-ho. Donat que amb molta freqüència se t'encomanen els qui han de ser instruïts en la fe, també tu has de pensar que les teves paraules no desagraden als altres com et desagraden a tu. Per això venen. Ni has de considerar-te inútil quan no arribes a explicar les teves pròpies idees tal com ho desitges, ja que a vegades ni tan sols intueixes les coses com ho desitjaries. No és feina difícil establir les coses objecte de fe que hem d'exposar des d'on i fins a on hem de ser tractades. Veieu la necessitat que té de tenir un manual de catequesi? Des d'on he de començar? Fins a on he d'anar? Ni com hem de variar l'exposició, perquè unes vegades sigui més breu i altres més extensa, amb tal que sempre sigui plena i perfecta. O quan hem de servir-nos d'una fórmula breu i quan d'una altra més extensa. En tot cas, el que sempre hem de cuidar per sobre de tot és veure quins mitjans hem de fer servir perquè el catequista ho faci sempre amb alegria, ja que, com més alegre estigui, més agradable resultarà. El pare Miquel Estradé va traduir, allò de dir catequitzant de rudibus, la catequesi dels principiants, va dir, com s'ha de dir aquest llibre? Catequitzar amb alegria. M'ho deixeu dir d'una altra manera? Catequitzar amb honradesa, amb naturalitat. Que si feu comèdia se us notarà. Se us notarà, escolti, amb alegria, ja està. Quin és l'objectiu? Diu, per consegüent, tenim present que la caritat ha de ser la finalitat de tot el que diguis, explica, sigui el que sigui, de manera que la persona a qui t'adreces, en escoltar-te, cregui. Creient, esperi. I esperant, estimi. Si no sabeu què fer, feu un mural d'això i pengeu-vos a la sala de catequesi. Que ben dit? La persona a qui t'escreix, en escoltar-te, cregui. Creient, esperi. I esperant, estimi. I quan jo m'ho aplico a mi mateix dient, ara hauré de predicar el diumenge.
I com ho faré per predicar? Escolta, hauré de mirar que el que m'escolta cregui. I que creient esperi. I que esperant arribi a estimar. I l'objectiu és aquest. Potser no haurà entès massa el que li dic, és igual. El que compta és... Potser fins i tot alguna cosa equivocada, és igual. El que compta és... I diu, doncs què cal explicar la catequesi? Diu, a partir d'aquí ha d'iniciar-se ja l'explicació del fet que Déu creà totes les coses. Ho veieu per on comença Agustí, també. Per la creació. Per la creació. Jo, vaja, no em canso de repetir-ho. A classe m'ho saben perfectament. Els dic, dispareu totes les alarmes cada vegada que trobeu el concepte creació. Perquè és fonamental. Que el papa Francesc ha escrit una encíclica que es diu Laudato Si, que estem a punt de carregar-nos d'aquesta creació per culpa que som els amos de tot i que podem disposar de tot, quan ho entendrem que tot això és do. I si més no, papa Francesc diu que si algú no creu això, que almenys pensi que els que han de venir tenen el dret de trobar-ho. Per tant, quan ho entendrem, això de la creació? Per tant, comença, si us plau, per la creació. Crear totes les coses molt bones i s'ha de continuar, tal com hem dit, fins als temps actuals de l'Església. Veieu la història? De manera que exposem cadascuna de les realitats i fets o esdeveniments que narrem en les seves causes i raons per mitjà de les quals ho referim tot a aquell fi de l'amor del que no s'ha d'apartar ni per un moment la intenció del que parla ni del que escolta. I sobretot la resurrecció. I una vegada acabada la narració, hem d'insistir en l'esperança de la resurrecció, que és la perla, que és el nucli, que és el que no ens podem deixar mai. I segons la capacitat i facultats de l'oient i en funció del temps disponible, hem d'ocupar-nos de la resurrecció del cos i de la bondat del judici final per als bons i de la severitat per als dolents i de la justícia per a tots. I si ens cansa de fer sempre el mateix? Diu, ara bé, si ens avorreix repetir moltes vegades les mateixes coses sabudes i infantils, unim-nos als nostres oients amb amor fratern, patern o matern, i fosos en els seus cors, aquestes coses ens semblaran noves també a nosaltres. I si ens sembla que la creasi no dona fruit? Diu, però en realitat costa molt de continuar parlant fins al final que ens hem proposat quan veiem que l'oient no es commou, ja sigui perquè vençut pel temor de la religió, no s'atreveix a manifestar la seva aprovació en paraules o en qualsevol gest del cos, o perquè se sent reprimit per un respecte humà, o perquè no entén el que hem dit, o perquè ho desprecia, o perquè s'adorm. També passa, Així doncs, quan el seu estat d'ànim ens sembla fosc als nostres ulls, hem d'intentar amb les paraules tot allò que pugui servir per a despertar-lo. I com si diguéssim treure dels seus amagatalls, també li haurem de preguntar si és que ja havia sentit abans aquestes coses, veieu? Com està fent de maús? I potser no li diuen res perquè són conegudes i molt corrents, etc. Bé, m'agradava arribar a això. Jo se m'ha acabat el temps, també. El punt 13 que us he posat, aquest punt 13, que després de posar, deixar dir la catequesi sobre els sagraments. Perquè la iniciació cristiana acaba amb aquesta catequesi dels sagraments. Us hi he posat això, sobretot per aquest començament d'aquí, que us deia abans, de Ciril de Jerusalem, i perquè vegeu que no us enganyava. Diu, jo ja fa temps que sentia el desig, fills legítims i vivament desitjats de l'Església, de parlar-vos d'aquests misteris espirituals i celestials. Però com que sabia clarament que la vista és molt més fidel que l'oïda, he esperat amb paciència l'ocasió present per portar-vos de la mà a la parada més clara i perfumada d'aquest jardí, ja que us trobeu després d'aquella tarda vespre nit, en millors disposicions d'admetre allò que hom us digui. I sobretot us heu fet capaços d'acollir els misteris més divins del diví i vivificant baptisme, perquè si no tens aquest esperit, dificilíssimament ho podries entendre. I no cal pas que llegeixi allò del baptisme i allò de la primera Eucaristia, perquè ja teniu el text i us ho podeu emportar a casa, i prou paciència que heu tingut d'escoltar-me més d'una hora. Perdoneu-me per haver-me passat de temps, si us plau. No cal. No cal. Que descansi, Sí. Bé, doncs,
No sé si han sorgit preguntes durant tot això, poseu-les per escrit, com hem dit, i les deixeu aquí a la taula, les anirem endreçant perquè les pugui respondre, mossèn Joan. Farem una mica de descans. M'ha dit la Marta, que hem vingut aquest matí, que justament demà, a Signes dels Temps, si algú a 11:45 no sap què fer, parlaran del Nen Déu, de la Fundació del Nen Déu, per si voleu, Signes dels Temps. I llavors, en algun moment, no sé gaire quan, l'Alba Masnou no sé què ens vol explicar. No sé si vols fer ara o en tornar. Doncs va, Alba, acosta-t'hi.